Benvinguts al Born Centre Cultural, l'epicentre dels actes de commemoració del tricentenari del 1714. L'acte de presentació de l'equipament cultural més important que s'obrirà en aquest mandat s'ha fet en una data assenyalada en vermell al calendari, just el dia en què es compleixen 300 anys de l'inici del setge sobre Barcelona per part de les tropes borbòniques. Aquí s'hi uneixen passat i futur. No és un centre cultural fet de vell nou, sinó que és un centre cultural que ha de ser capaç de relligar allò que a vegades en diem que és l'ànima de la ciutat. No? És a dir, saber d'on d'on venim per projectar-nos envers el futur. El Born Centre Cultural s'articula al voltant d'un gran jaciment arqueològic on el visitant es fa una idea de com era la vida quotidiana a la Barcelona del 1700. Fa un recorregut per interiors domèstics, paviments de carrer o els pous d'on es recollia l'aigua, alguns dels quals integrats dins la pròpia casa i al seu voltant tota la infraestructura museística, dues exposicions que incorporen la darrera tecnologia que permet al visitant submergir-se a la Barcelona de l'època, un espai gastronòmic que estarà gestionat per Moritz i una llibreria de la cooperativa de literatura independent Bastiari. Mai parlem doncs, de que estem només en un espai de memòria o històric o que només farem unes activitats culturals, però nosaltres té sentit cada una d'aquestes peces en elles mateixes i cada una d'elles, si em permeteu, ha de ser una certa locomotora del, del centre. Això dinamitza doncs, un barri com la Ribera, això genera atractiu, això permet a la gent viure millor, que és el que volem. Hem de fer que aquest equipament estigui al servei dels veïns de la Ribera, de Ciutat Vella i de tot Barcelona. El Born Centre Cultural s'obrirà al públic el 9 de setembre i donarà inici als actes de commemoració del tricentenari.